El 20 de febrer tindran lloc les eleccions a cambres agràries i a Saja, un dels grups que s'hi presenta, va decidir posar sobre la taula alguns dels temes que preocupen més a l'actualitat del sector. Pedro Narro, el conseller del Comitè Econòmic i Social, va ser un dels convidats a la xerrada. Ell coneix de primera mà tot allò que es parla a la PAC, la Política Agrària Comuna. És per això que va poder portar informació rigorosa sobre les modificacions que es preveuen a mig i curt termini. De forma diferente en cada estado y en cada región. Yo lo llamo de regiones. En cada región, ese derecho básico que a día de hoy, en un principio decían, no, a nivel europeo, eso ya se olvidó. Tot i així, el tema central va ser la situació del sector lleter. Tant agricultors com a Saja consideren una bona mesura aplicar la legislació francesa. Ambdós creuen que seria una de les maneres d'evitar que els preus de venda de llet segueixin situant-se per sota del que costa la seva producció. Aquest tema entra dins de les propostes de Saja, de les quals Rosa Pruna, la cap de llista, ens va fer 5 cèntims. Aquí la Comissió Europea ho està fent molt malament, molt. Això ja no és un problema dels nostres governs, sinó de la Comissió Europea, que no fa res per aturar aquesta especulació i està portant, que inclús el president de la FAO ja ha dit que això pot portar molta misèria al món, i nosaltres diem que aquesta mena d'especuladors i globalització està fent més pobres els pobres i més rics els rics. I això crec que hi ha de posar-hi mà, perquè les matèries primeres no poden ser amb aquesta volatilitat que està en aquests moments. El sector agrícola s'afronta, doncs, a canvis i reivindicacions. Confessa que no persegueix una fixació de preus que per competències és inviable, però que sí que busca fer justícia pel que fa al seu sector. I això va afectar unes produccions als més baixos que hi ha hagut a la història, és a dir, la llet no està en un preu que podríem dir que fos...